La deixalleria de Montornès ha començat un procés de transformació que la convertirà en un equipament referent. S'estan fent obres d'ampliació. Un cop estiguin finalitzades, d'aquí a 8 mesos disposarà de nous espais. Entre aquests espais n'hi ha un que serà el centre de valorització de residus voluminosos. Es tracta d'un projecte que es vol implantar en un futur en altres deixalleries. El cost total d'aquests treballs és de prop d'1,5 milions d'euros. Ampliar la instal·lació per poder disposar de diferents caixes i també doncs, tindrem més espai de cobert, habilitarem noves zones d'emmagatzematge i hi ha un espai que seria el de descontaminació de l'amiant. Bona nit. Avui més de 300 alumnes del Baix Vallès han començat les proves d'accés a la universitat. Un primer dia d'exàmens on al matí s'han examinat de castellà i anglès i a la tarda ha estat el torn de les matèries optatives. Jo m'ho he pres més tranquil·lament i ja està, i m'ha anat molt millor que si hagués anat nerviosa. Bueno, després de fer el primer examen i de veure'l, pues ja m'he anat calmant. Està bastant fàcil. O sigui, no he trobat molt problema. I anglès només, a listening. La veritat que castellà ha sigut bastant assequible. Anglès, no tant. Anglès ha sigut listening, com sempre. L'associació Dismar de Martorelles ha celebrat el seu 25è aniversari. Ho han fet amb una festa per als usuaris i les seves famílies al Parc de Can Sunyer amb la col·laboració de Pep Callau. Una festa que ha deixat un missatge clar, que tots som diferents i alhora tots som iguals. Muy especial porque se lo merecen todo esto y más. Una superació i molt content per les famílies. Los llevaba a excursiones, empecé a la piscina a nadar con él. Els alumnes de tercer i quart de les escoles de Montmeló han pres part del projecte El País a l'Escola, una proposta de la Confederació Sardanista de Catalunya que té l'objectiu d'apropar les sardanes al jovent. Un projecte que s'ha treballat a classe i que ha culminat amb una ballada a la plaça de la Vila. A banda que el poble conegui i vegi el que són les sardanes, enganxar tot aquest jovent i tota la gent que vulgui i promocionar el món de la sardana. És una experiència que no es fa sempre, llavors doncs és molt divertit. I en Esports, Albert, avui parlarem de kickboxing i de la Santa. Doncs sí, perquè la Baix Vallesana s'ha proclamat campiona d'Espanya de kickboxing. Aquest és el seu 5è títol estatal. Un or que ha aconseguit amb molta autoritat. La lluitadora de l'Actitud Boxing Crew de Mollet ha superat a Madrid en semifinals i Astúries a la gran final. Muy contenta porque al final todo el trabajo que hacemos entrenando pues salen los resultados. A nivel nacional es lo más importante y poder un año más ganarle esta medalla pues es muy, muy gratificante. Hola, què tal? Sens dubte, la notícia de les properes hores i dies al Baix Vallès és que farà més calor. Temperatura que ja anirà voltant als 30 graus, sobretot ja en vista el dijous. I tot plegat amb moltes hores de sol, sense tempestes, simplement el dimecres al matí, 4 núvols completament inofensius. La deixalleria de Montornès està tancada perquè es troba en ple procés de transformació. Pau Sepúlveda, bona nit. Què preveu aquest procés de transformació? Bon vespre, Alba. Doncs aquest projecte del Consorci per a la Gestió de Residus del Vallès Oriental preveu l'ampliació, l'adequació i la millora de les instal·lacions actuals i s'afegeixen també noves funcions. Una d'elles serà la del nou centre de valorització de residus voluminosos que es convertirà en tota una referència a la comarca. Es tracta d'un projecte singular que es vol implementar a altres deixalleries del territori. La durada aproximada d'aquests treballs és de 8 mesos. Les obres de construcció del que serà l'edifici principal de la nova deixalleria de Montornès ja han començat. En aquesta zona d'entrada a l'equipament s'ubicarà tota l'àrea de prevenció que allotjarà diferents espais com una botiga de segona mà o un espai d'intercanvi. Just al costat s'instal·larà la primera unitat de desballestament de voluminosos de les dues que tindrà la nova deixalleria. I llavors entraríem
la segona zona, zona d'actuació, no? Que seria la zona de valorització de material, de tot aquest material que aportin els municipis de l'entorn de Montornès, no? Doncs, voluminosos, que el que permetrem o el que farem serà valoritzar, desballestar aquest voluminós i anar aprofitant els diferents materials, és a dir, separar-los i portar-los doncs, a les diferents caixes, no? La tercera zona de la xalleria serà aquesta, on actualment es troba el moll de descàrrega dels diferents materials i que durant els pròxims mesos s'ampliarà amb més contenidors. També es farà una unitat de descontaminació de residus amb amiant. Ampliar la instal·lació per poder disposar de diferents caixes i també doncs, tindrem més espai de cobert, habilitarem noves zones d'emmagatzematge i hi ha un espai que seria el de descontaminació de l'amiant, que seria per la primera instal·lació de les 25 que contindria doncs, aquesta previsió de gestionar aquest residu. La durada prevista de les obres és de 8 mesos i, per tant, la deixalleria estarà tancada fins a final d'any. El projecte està valorat en 1,5 milions d'euros i està subvencionat parcialment per l'Agència Catalana de Residus. Avui han començat les proves d'accés a la universitat, les PAU, que determinaran el futur de milers d'alumnes. Del Baix Vallès se'n presenten més de 300. 254 d'aquests alumnes corresponen a Mollet. Avui és tot just el primer dia. Per endavant encara els hi queden dues jornades més. El Mario i la Núria estan estudiant història. Es tracta d'una de les assignatures de les quals demà s'examinaran de les PAU. Aprofitant fins al darrer moment per preparar-se la matèria. A veure si surt guerra civil, sobretot, i franquisme. Sobretot perquè el tema de Catalunya és més complicat, i sobretot amb que torni la Generalitat, que torni, que si l'Estatut, que si no sé què, que si no sé quan, ni d'elles. Avui al matí els alumnes s'han examinat de castellà i anglès com a matèries comunes, unes assignatures que els han deixat bones sensacions. Quan he obert l'examen de castellà m'he quedat bastant tranquil·la perquè dic, vale, ho sé tot, puc anar tranquil·la i la veritat que bé. I anglès, doncs, ho hem estat comentant després quan hem sortit de l'examen i tothom bastant bé. Aquesta tarda molts alumnes seguien preparant els dos dies d'exàmens que encara els queden. I és que les proves d'accés a la universitat poden determinar el seu futur. Demà que mates història, ja són les assignatures que millor se'm donen i espero que no n'hi hagin sorpreses. A més, mates pondera doble, així que no podem cagar-la. Hi ha, però, qui només es presenta en una assignatura. L'objectiu és pujar nota. Porto bastant de temps practicant perquè, bueno, havia de repetir-la per pujar nota, però bastant bé, el que clar, jo sol sense profe és una mica, però bueno, una mica de constància i de recordar el que vaig fer l'any passat i es fa tranquil. Més dubtes els han generat les assignatures de la tarda, quan s'han examinat d'assignatures com física, fonaments artístics o geografia, entre d'altres. L'associació martorellenca Adismar està d'aniversari. Aquest any fa 25 anys que gràcies a un grup de voluntaris va néixer aquesta entitat dedicada a les persones amb discapacitat. Per celebrar-ho han fet diferents activitats, però no ha faltat una gran festa al Parc de Can Sunyer per mostrar a tothom que són una entitat ben viva. Els 14 usuaris d'Adismar esperaven amb ganes la gran festa d'aniversari i això s'ha notat a les seves cares. I és que tots han vingut disposats a divertir-se amb els Pepsi Colen, que han volgut formar part d'aquesta celebració. Una festa pensada especialment per als usuaris i les seves famílies. Hombre, pues es un día muy, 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 muy especial. Muy especial porque se lo merecen todo esto y más. Y es un día, ya te digo, muy especial. Adismar va néixer ara fa 25 anys i s'ha convertit en un espai de referència per a famílies de Martorelles, Santa Maria i Sant Fost, que tenen familiars amb discapacitat. Gràcies a l'associació poden fer excursions, colònies i viure moltes experiències amb el suport de voluntaris, una entitat que té molt de pes en el dia a dia dels seus usuaris. Son muchos, sí, porque fue... Nos llevaban a excursiones, empecé a la piscina a nadar con él, todo. Una superació i molt content per les famílies, perquè ha estat un moment que els nois podien anar a llocs quan nosaltres no podien anar, fer colònies, quan la família no podia anar, quan estava l'abraçada, anava a l'abraçada. Era una miqueta de respir per nosaltres i molt contents i molt agraïts. A la festa han volgut deixar ben clar un missatge. Tots som iguals i alhora diferents.
La Fundació La Residència Immaculada de Mollet ha celebrat el seu 46è aniversari. Ho ha fet amb una festa a la mateixa residència i en què s'han distingit tres persones per la seva trajectòria al centre. Una antiga directora, una antiga membre del patronat i una antiga treballadora. La Maria, la Reyes i l'Elisa han sigut les tres persones que la Fundació Residència Immaculada ha volgut reconèixer per la seva tasca feta fa uns anys a l'equipament. Pues no m'ho pensava tot això jo, i bé, molt bé, estic molt agraïda i bé. Mira, sempre m'ha significat una cosa, no era meva, però com que fos meva. Era como una cosa nuestra y cuando entrábamos estábamos que no faltara nada. Yo, esto es mi casa y esto es una ilusión. Y más el homenaje que nos han hecho hoy. Yo estoy como soñando. L'entrega d'aquestes distincions ha sigut la gran novetat en la celebració de l'aniversari de la Fundació. Pels 46 anys s'ha fet una missa a la mateixa residència i membres d'un taller de costura han instal·lat una paradeta solidària per recaptar diners per comprar una màquina elèctrica per les costureres. Podem dir que hem aconseguit els cèntims per aconseguir aquesta màquina. Hem aconseguit el projecte que tenim previst i per més endavant fer més. Además, algo muy bonito porque lo han hecho todas las abuelitas, las señoras de aquí, que muchas tienen problemas de visión. Y lo han hecho ya todas, lo han hecho todo ellas. A la jornada hi han participat residents, familiars, voluntaris i patrons. Una celebració per posar en valor tota la feina que es fa en el dia a dia. La feina durant l'any és dura, però ens agrada molt atendre, acompanyar la gent en el seu últim tram de vida. Compte que aquí hi ha molta gent gran, tenim gent centenària, i el seu dia a dia és nosaltres acompanyar-los, a més i la seva família, per fer-los feliç aquesta estança. Després d'aquests 46 anys, la residència segueix reinventant-se i ofereix ara també un servei d'atenció a domicili. Les escoles de Montmeló han pres part del projecte El País a l'Escola, una campanya de la Confederació Sardanista de Catalunya que permet als alumnes de primària treballar la sardana a classe. Després de tot un curs aprenent a ballar sardanes, els alumnes de tercer i quart de les escoles Sant Jordi i Pau Casals han fet una mostra a la plaça de la Vila. Són alumnes de tercer i quart de primària de les escoles de Montmeló i molts d'ells a principis d'aquest curs no havien ballat mai una sardana. Aquest és el resultat del projecte El País a l'Escola, una proposta que la secció de sardanes de la Grupa de Montmeló va posar en marxa fa un any amb l'objectiu d'apropar les sardanes a les escoles. La Confederació els hi posava una monitora perquè els vingués a ensenyar sardanes, les mestres també han fet la seva feina setmana a setmana a la classe de música o de gimnàsia explicant com ho havien de fer, ensenyant sardanes, ensenyant galops, tot el món de la sardana, vaja. La campanya impulsada per la Confederació Sardanista de Catalunya ha acollit una seixantena d'alumnes de les escoles Pau Casals i Sant Jordi. A l'acte de cloenda, els infants han pogut mostrar el que han après durant tot el curs. Molt bé, sí, ens ha anat molt bé perquè és una experiència que no es fa sempre. Llavors doncs és molt divertit i fer-ho amb els companys i tot. Una activitat que s'ha celebrat per primera vegada a Montmeló i que ha servit per apropar la cultura sardanista als més joves del municipi. Els alumnes de l'Escola Municipal de Música de Montmeló han pujat sobre l'escenari amb una proposta on han incorporat la literatura. D'aquesta manera han musicat el conte Sentir la vida de l'autora Montse Maestra i la il·lustradora montmelonina Núria Fontanet. Els més menuts de l'Escola de Música han estat els primers en sortir a l'escenari. Han interpretat la cançó de les set notes, una actuació que ha arribat després d'introduir una il·lustració del conte Sentir la vida. De fet, aquesta història és el fil conductor d'aquest concert en el que han participat tots els alumnes de l'escola. Hi ha hagut les agrupacions de l'escola, cada agrupació amb cada professor han escollit una moció. I llavors a partir d'aquí han buscat unes músiques que s'adaptessin doncs, també a les necessitats de cada conjunt i de l'alumnat i ha estat així, les hem adaptat. Aquesta proposta de combinar música i literatura ha permès a l'Escola de Música treballar les cançons d'una altra manera, reforçant-la amb les il·lustracions de la montmelonina Núria Fontanet i el missatge del conte a través de cançons conegudes per a tothom.
concert especial que ha fet treballar de valent els joves músics. Ha estat una preparació d'última hora una mica, no? D'aquest últim trimestre, posar-nos de ple a fer això. I es pot dir això des de març-abril, que hem començat a treballar el repertori, sí. Sobre l'escenari de la Sala Polivalent s'ha pogut veure tota mena d'instruments, una mostra de la varietat de gustos musicals que hi ha entre els alumnes de l'Escola de Música de Montmeló. El poeta molletà Israel Clarà acaba de publicar el seu nou llibre de poemes, Els ocells de la neu, un poemari que ens mostra els diàlegs amb els artistes que l'han influenciat a través de la comunicació i també de les contradiccions de la vida. Precisament demà, a 8:15 de la tarda, a la llibreria Lilla de Mollet, Clarà presentarà el seu llibre. L'Israel Clarà té a les seves mans el seu nou llibre de poemes, Els ocells de la neu. En aquest treball, el poeta molletà ha volgut fer un homenatge als artistes com pintors, músics i amics que l'han influenciat en el món de l'art, i ho fa a través de diàlegs plasmats en poesia. Entre els més de 40 poemes, Israel Clarà en destaca un especialment. Es tracta d'Enigma oceànic d'estrelles, que dedica al seu amic Vicenç Altaió. Em va acompanyar bastant en alguns poemes, i un està dedicat a ell. I una mica, doncs, sí que destacaria aquest com una... com també són poemes que intenten agafar la veu de la persona a qui van dedicats dintre del meu estil, no? I aquest sí que el destacaria d'una manera amb un especial efecte, com també el que està dedicat al Carles Duarte, per exemple, o al mateix emperador Adrià. Clarà va escriure aquest poemari en paral·lel al seu darrer treball, Llunes de paper, al voltant de l'any 2020. En aquest cas, el títol dels ocells de la neu, l'extret d'un poema de la poetessa nord-americana Emily Dickinson. Una mica ens parla precisament dels contraris. El poema de l'Emily Dickinson diu que coneixem la pau per la guerra, que coneixem l'amor per la solitud i que coneixem els ocells per la neu. Llavors, com que nosaltres coneixem a vegades a partir de l'oposat, dels opòsits, doncs em va semblar que els ocells de la neu era un títol contradictori, però alhora que complementava aquesta idea de la totalitat, no? El pròxim dimecres 5 de juny, Israel Clarà presentarà el poemari a la llibreria Lilla de Mollet. Obrim ara Plana Esportiva i, Albert, ho fem parlant de kickboxing i de la Santa, que no es cansa de guanyar. No es cansa i ja suma 5 títols de campiona d'Espanya de kickboxing. La Baix Vallesana, integrant de l'Actitud Boxing Crew de Mollet, s'ha imposat amb molta autoritat en el campionat d'Espanya. A semifinals ha superat a Madrid i a la final ha tombat a la representant d'Astúries amb molta solvència. La temporada no dona treva i ja pensa en els pròxims reptes. Portar cap a casa la medalla d'or del Campionat d'Espanya de kickboxing suposa una recompensa a la feina ben feta per la Santa. Un or nacional que sembla que té nom propi, i és que la Baix Vallesana la porta guanyant els darrers 5 anys. Darrere d'aquesta medalla hi ha hores d'entrenament. Muy contenta porque al final todo el trabajo que hacemos entrenando pues salen los resultados. A nivel nacional es lo más importante. Y poder un año más ganarle esta medalla pues es muy, muy gratificante. Carrie Condo arribava al campionat com una de les favorites al títol i no va tenir dubtes en cap moment. A semifinals va superar Madrid per 3-0 i a la final, contra Astúries, també va imposar-se amb claredat, amb unanimitat dels tres jutges. Així doncs, amb un altre 3-0 s'ha alçat amb un nou títol. És una preparació molt dura, molt física en els entrenos, y con mucho trabajo detrás, que hay que estar muy trabajado físicamente, pero también mentalmente hay que ir muy fuerte. Los dos fueron combates duros y cada una tenía sus habilidades y sus complicaciones, entonces los dos fueron buenos combates. Aquesta medalla, però, no és sinònim de descans. Aquests dies està entrenant dur per una nova competició aquest cap de setmana, la World Cup, a Hongria. Una competició internacional de la qual també vol tornar amb l'or.
I ara farem un apunt de bàsquet. Fa gairebé un mes que el primer equip del Mollet ha acabat la competició disputant el play-off i quedant-se a les portes de l'ascens a l'Ep Plata. Aquest dijous, però, el conjunt molletà disputarà un amistós. Serà un partit poc habitual perquè jugaran contra un conjunt americà, l'equip de la Universitat de Sant Lawrence. El partit es disputarà 8:45 del vespre al pavelló de Planellado. Hola, què tal? Tot i que avui encara hem tingut sarau i xerinola meteorològiques, perquè hi ha hagut una altra vegada tempestes, que de fet encara a hores d'ara doncs van descarregant en algunes comarques del nord del país, la tendència és que hagi de fer més calor al llarg dels propers dies. Fins al dissabte ve un pic de calor, pic d'estiu, i amb menys ruixats, força menys tempestes. I per tant, un temps perfecte perquè les hortalisses i les verdures dels horts tirin doncs, d'una forma molt evident. Es comença a espavilar molt la horticultura amb aquestes temperatures que es van disparant i que seran ben paleses els propers dies. Un temps molt variable i molt canviant, molt primaveral, per altra banda, amb aquesta imatge que és un emblema d'Osona, des del santuari de Puigdegut, en el cas de Manlleu, fotografia que ens envia en Manel Serra, on es pot copsar perfectament com ja al migdia aquests núvols van creixent, aquestes petites coliflors que després es converteixen en terrabastall, com el que hi ha hagut, ja diem, al llarg d'aquesta tarda una altra vegada. Són tempestes locals, però fan mal, com ho han fet avui, per exemple, a la Catalunya central. Podem dir que aquestes pluges ja se'n van. Al llarg d'aquesta propera nit i demà al matí s'esqueixen del tot els núvols gruixuts, però en quedaran alguns cap a les comarques de Tarragona. De fet, arribaran fins al Vallès Occidental, al Baix Llobregat, fins al Barcelonès. Núvols, simplement fruit de la mateixa humitat que anirà portant el vent del sud, que arribarà des del mar, però no seran núvols, ja diem, que es comportin en forma de tempesta. A la resta del país, un temps més tranquil i el matí serà suau. Moltes mínimes, mireu ja, les de color blau, doncs entre 10 i 15 graus a l'interior, una mica més baixes al Pirineu, i a prop de la costa, mireu, Tarragona 17 graus o Barcelona 19 graus de mínima al centre de la ciutat. La tarda de divendres serà calorosa, més que avui, 3 o 4 graus més. Per tant, Lleida, 34 graus de màxima, cap als 29 graus a Girona capital. En seran 26 a Barcelona o 23 a Tarragona. Més baixa aquesta temperatura a la Costa Daurada perquè el vent, de, en aquest cas, de xaloc més fresquet hi anirà incidint. A banda d'aquesta calor de la tarda de dimecres, de núvols importants pocs. Alguns creixeran al Pirineu i, com a molt, amb alguna gotellada cap a l'Alt Ripollès o a la capçalera del riu Fluvià, per tant, a la comarca de la Garrotxa. I els propers dies, com a mínim el dijous i el divendres, temps tranquil. I dijous, encara més calor. Moltes temperatures al Pla de Lleida passaran dels 35 graus i arran de mar 27-28, però sense pluja. El divendres una mica menys de calor, però encara no tindrem tempestes. Que vagi bé! I després de la previsió del temps, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia. La deixalleria de Montornès ha començat un procés de transformació que la convertirà en un equipament referent. S'estan fent obres d'ampliació. Un cop estiguin finalitzades, d'aquí 8 mesos disposarà de nous espais. Entre aquests n'hi ha un que serà el centre de valorització de residus voluminosos. Es tracta d'un projecte singular que en un futur es voldrà replicar a d'altres deixalleries. Ampliar la instal·lació per poder disposar de diferents caixes i també doncs, tindrem més espai de cobert, habilitarem noves zones d'emmagatzematge i hi ha una, bueno, un espai que seria el de descontaminació de l'amiant. L'associació Adismar de Martorelles ha celebrat el seu 25è aniversari i ho ha fet amb una festa per als usuaris i les seves famílies al Parc de Can Sunyer amb la col·laboració de Pep Callau. Una festa que ha deixat un missatge clar que tots som diferents i alhora tots som iguals. Muy especial porque se lo merecen todo esto y más. Una superación y muy contento para las familias. Los llevaba a excursiones, vamos a la empecé a la piscina a nadar con él. Els alumnes de tercer i quart de les escoles de Montmeló han pres part del projecte El País a l'Escola, una proposta de la Confederació Sardanista de la Catalunya que té l'objectiu d'apropar les sardanes al jovent. Un projecte que s'ha treballat a classe i que ha culminat amb una ballada a la plaça de la Vila. A banda que el poble conegui i vegi el que són les sardanes, enganxar tot aquest jovent i tota la gent que vulgui i promocionar el món de la sardana. És una experiència que no es fa sempre. Llavors, doncs és molt divertit.
I en esports, avui hem parlat de kickboxing i de la Santa, perquè la Baix Vallesana s'ha proclamat campiona d'Espanya de kickboxing. Aquest és el seu cinquè títol estatal. Un or que ha aconseguit amb molta autoritat. La lluitadora de l'Actitud Boxing Crew de Mollet ha superat a Madrid en semifinals i Astúries a la final. Muy contenta porque al final todo el trabajo que hacemos entrenando pues salen los resultados. A nivel nacional es lo más importante y poder un año más ganarle esta medalla pues es muy, muy gratificante. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web vallesvisio.cat. Nosaltres hi tornem demà a l'hora de sempre. Moltes gràcies per la vostra confiança i que tingueu una molt bona nit.